Tenim una zona d'aparcament nova en la zona de Sant Pere que compensa un poc també la mancança d'aparcament dins del casc urbà, del casc antic, per les noves obres de peatonalització, i a banda el pàrquing de Faitanar. Alguns veïns ens demanen que ja que tenen que començar a treure els cotxes del que és el nucli del poble cap a aquestes zones, si poguera ser que s'instal·laren algun tipus de càmeres de videovigilància com aquestes que venien subvencionades per al polígon de la Generalitat. I si poguera ser, comentant amb la policia també, perquè els van comentar que n'hi havia esta sol·licitud, la policia ens deia: nosotros estamos pendientes a ver si pudiese ser también que se pongan en las dos entradas del pueblo por Blasco Ibáñez, perquè fa poc n'hi ha hagut un robatori i les càmeres han sigut molt útils, però justament en aquesta zona no tenien cobertura i tenien... Això ja és un comentari que me fa la policia, que suposa que en el seu moment això ho tramitaran com corresponga. Però el prec és això: si per favor en els nous pàrquings, tant en el Faitanar, que és un poc més, no és tan nou ja, i la zona de Sant Pere, que és molt nou, si poguera ser, per favor, que s'instal·larà algun tipus de videovigilància per a la tranquil·litat dels veïns que han d'aparcar allí, clar. Moltes gràcies.